Hola, sóc David Vitt i això és Rimbomba. Què és un rapsodi? Això és una pregunta bastant complicada perquè estem en una terra de ningú. Som aquelles persones que ens dediquem a recitar d'una manera més o menys professional, diguem, amb unes tècniques i amb, utilitzant respiració, utilitzant silencis, utilitzant tot allò que és donar un pas més enllà de la recitació, de la lectura sola dels poemes. I a més ho acompanyem amb altres elements, com pugui ser la música, els sons, els efectes, etc. Diguem que la rapsòdia o el rapsode és un artista complet diferent a l'actor i al músic, però que també té una mica d'actor i també té una mica de músic. Això seria un rapsode, més o menys. La veu poètica, com ha canviat al llarg de la història? La veritat és que bastant, i si ens cenyim al que estem escoltant i al que veiem darrerament, ha canviat prou. Hem passat de tenir uns rapsodes o de tenir una gent que declamava i que feia de l'art poètica o de l'art oratòria, feia això precisament un art. Hem passat a gent que llegeix poemes, gent que recita poemes i després hi ha gent que rapsòdia, però fins i tot hem anat més enllà, hem anat al punt en el que hi ha gent que puja a dir les seues històries, que és meravellós i fantàstic, però que va evolucionant, no? Va evolucionant i va, diguem que, pujant en tonalitats, en colors, però sí que és de veres que al llarg de la història han canviat les veus cap a noves formes que afortunadament han aparegut i que utilitzen tot un rang d'elements, com puguin ser els instruments, com puguin ser els loops, com puguin ser, diguem, els acompanyaments amb altres veus, amb guitarra, amb palmes, en fi. Hem evolucionat de la pura i dura declamació o recitat de poemes fins a tot un ventall en el que podem trobar autèntiques meravelles de l'oralitat, autèntiques meravelles fent poesia i art poètica en majúscules. I això, sobretot, és el que es veu així, a Rimbomba.